El Palamós vol tornar a sumar 3 punts després que l'últim partit els palamosins perdessin per 3 gols a 1 a Castelldefels. Els de Mosgasca tenen una altra prova i aquest cop a casa per intentar sumar la primera victòria davant la seva afició. Nosaltres intentem guanyar a tot arreu, sí que és veritat que a casa potser hauríem de treure-li més profit, ja que és el nostre camp, de les dimensions, herba natural, hauríem de mirar de sumar més punts perquè 1 de 6 és un bagatge molt, molt fluix. El partit davant el Castelldefels ha suposat una alerta pel Degà, tot i que continuaran amb la mateixa mentalitat del principi, de preparar tots els partits per igual i sortir atrevits i valents. És el que busquem, és el que en alguns moments s'ha vist, aquell punt que diem de que es vegi la nostra identitat, no? D'un equip rocós, d'un equip que té energia, que treballa, que corre, que està junt, i estem buscant això. Amós assegura més que, tot i la derrota, l'equip està centrat i està treballant per veure el Palamós que es va veure a Figueres. La idea és d'intentar fer mal amb les nostres armes, d'intentar tenir la pilota, d'intentar generar ocasions. Amb el Sant Mauro no ho vam aconseguir, amb el Castelldefels sí que en tema ofensiu estem més contents perquè vam generar forces més ocasions o situacions de perill. Aquesta setmana mirar de tornar a crear situacions de perill i de ser més contundents defensivament. El Palamós s'enfrontarà diumenge a les 5 de la tarda davant l'Atlètic Sant Just. Amós fa un crit a l'afició perquè vinguin al partit i animin a l'equip. L'Atlètic Sant Just arriba al partit amb un punt més que el Palamós després d'haver guanyat el seu respectiu partit contra el Lloret per 2 gols a 0.